Després de la presentació oficial de les jornades, em complau enormement quedar-me a la taula per presentar-vos a Anna Teberoski, tot i que de ben segur que ja la coneixeu, ja que és una de les més grans expertes en lectura i educació i els seus llibres són un referent mundial dins l'àmbit pedagògic. Anna Teberoski és doctora en psicologia, catedràtica i professora de Psicologia Evolutiva i de l'Educació de la Universitat de Barcelona. Com a investigadora ha participat en múltiples projectes i actualment forma part del grup de recerca consolidat per la Generalitat de Catalunya. Ha escrit en nombroses revistes científiques, tant nacionals com internacionals, Infancia y Aprendizaje i Cognitive Development, Language and Education, entre altres. El 2006 va obtenir el Premi Nacional d'Innovació Educativa i entre un dels premis, i entre les seves obres podem destacar Los sistemas de escritura en el desarrollo del niño, en col·laboració amb Emilia Ferreiro, Psicopedagogía del lenguaje escrito, documentos de clase, en col·laboració de Beatriz Cardoso, Más allá de la alfabetización, amb Liliana Tokinski, Aprenent a escriure, psicopedagogia de la lectura i l'escriptura i una proposta constructivista per aprendre a llegir i escriure, entre d'altres. Llavors, la ponència que ens presenta l'Anna és discussió sobre les dicotomies en dificultats d'aprenentatge, descodificació i comprensió, lectura i escriptura, oral i escrit. Ens farà 5 cèntims de la freqüència dels problemes de lectura i escriptura quan ens referim a dificultats d'aprenentatge, a la diferència entre problemes de descodificació i de la comprensió, dificultats relacionades amb el llenguatge oral, així com les diferències culturals, i la importància de la llengua com a condició indispensable per aprendre i ensenyar. D'aquestes dicotomies se'n desprenen diferents conclusions i efectes que deixarem que ens les expliqui ella mateixa. Així doncs, us deixo amb l'Anna Teberoski. Espero que gaudim de la seva exposició. Benvinguda, Anna, i quan vulguis. De tot això que ha dit la Marta, oi? Era una mica ambiciós. Jo crec que no podré parlar de totes aquestes coses. Llavors, finalment, d'aquest tema, he pensat una mica la qüestió de dificultat d'aprenentatge, perquè jo veig que hi ha molts nens i nenes que tenen dificultats i hi ha una tendència, almenys en Barcelona, una tendència a pensar en una especificitat del problema i en una orientació, si volem, una mica poc pedagògica o poc clínico-pedagògica. Llavors, anem allà a veure què podem aportar en aquest sentit. Per una banda, parlaré de les dificultats. Quan se consideren les dificultats, normalment els manuals, els llibres, tenen en compte els TELs, el trastorn específic del llenguatge, la dislèxia i la discalcúlia. Aquestes 3 són les clàssiques casos de dificultat d'aprenentatge. Llavors, aquest és el primer tema. El segon tema és preguntar-nos si és un problema categorial o d'una dimensió, de diverses dimensions. El tercer és la relació entre dislèxia i TEL, després dislèxia, TEL i dificultat d'aprenentatge. La relació entre llenguatge i rendiment acadèmic, que és una de les coses que m'interessa més. La posarem l'exemple de discalcúlia, les dificultats en lectura, preguntar-nos què són i com són, l'escrit multidimensional i 5 objectes d'aprenentatge de l'escrit i després considerar una mica les implicacions d'això. D'acord? Llavors anem al primer. Les dificultats inclouen trastorn específic de llenguatge, que diem els TELs, la dislèxia com a dificultat específica en la lectura, bàsicament en la lectura, no en l'escriptura, la discalcúlia com a dificultat específica en les matemàtiques. Això és el que més apareix aquí. Les definicions són TEL, discapacitat o dificultat específica que interfereix en la comunicació social.
Dislexia es defineix com una dificultat inesperada en lectura bàsicament. I en canvi discalcúlia està definida com quan el nen té dificultat en les matemàtiques, però ni el terme d'específic ni d'inesperat estan present en discalcúlia. La qüestió d'inesperada és perquè sembla tenir tots els altres factors, intel·ligència, motivació, exposició a la cultura lletrada, instrucció, o sigui que tots els altres factors estan presents, no hi ha cap problema, com en els bons lectors. En aquest sentit, se considera que és inesperada. El concepte està relacionat, la qüestió d'inesperada o no inesperada està relacionat amb l'altre concepte de discrepància entre bàsicament aptitud i rendiment i el concepte d'especificitat en la d'exclusió d'altres factors explicatius. Llavors, això és la visió tradicional. Tradicionalment se pensa que el nen presenta una dificultat discrepant respecte a la resta i exclusiva i específica respecte als altres factors. El problema és que aquest tipus de definició jo diria que és una definició que ve de la recerca. Bàsicament els estudis que fan alguna recerca tendeixen a buscar una població, una mostra que pugui tenir aquestes característiques. Ara, és una definició que no sempre és útil ni des del punt de vista clínic ni des del punt de vista educatiu. La pregunta és categorial o de dimensió. Fins ara es considera la especificitat de la dislexia com una qüestió categorial, inesperada i específica perquè no estava relacionada amb altres dificultats. En aquest sentit és categorial. Ara, avui en dia, totes les recerques, tots els estudis tendeixen més a veure com problema de dimensió. És a dir, d'un continu entre els nens que no presenten dificultats fins al nen que tenen problemes. La dislexia és qüestió de graus de dificultat. Un model de dimensió implica grau, no classe, no categoria. Des del punt de vista clínic-educatiu és més acceptable aquest tipus de model. Diguéssim que la tendència és més de dimensió. Per què és de dimensió? Per què? Si nosaltres relacionem TEL i dislèxia, que finalment són tots dos dificultats relacionades amb el llenguatge, durant molts anys les recerques sobre les dues dificultats tenien tradicions diferents. Els TELs eren més qüestió de patologia de llenguatge i de logopedes, en canvi la dislèxia era més d'educadors i de psicòlegs. Llavors era una divisió del treball, per una banda estaven els logopedes bàsicament i per l'altra banda els educadors. La dislèxia, però el fet diferenciador de la dislèxia, que a partir sobretot dels anys 80, que se considera que ja no és ni un problema visual ni un problema de lateralitat, sinó que bàsicament està en relació amb la variable fonològica, torna a relacionar la dislèxia amb el llenguatge i per tant també amb els TELs. La debilitat fonològica seria la causant de la dificultat de la dislèxia. Llavors, si mirem la relació des del TEL cap a la dislèxia, el nen amb TEL en l'aspecte de processament fonològic, això que es diu el TEL fonològic o gramatical de vegades, que tenen problemes de processament fonològic i de memòria, tenen també problemes de descodificació i de comprensió en la lectura. Els nens amb dèficit en producció de son no necessàriament presenten problemes de decodificació, és a dir, els problemes de parla concretament no sempre estan relacionats amb la dislèxia, però el que es diu el TEL fonològic sí. Si mirem la relació en la direcció de la dislèxia cap al TEL, s'ha provat que els nens amb dificultat de lectura tenen problemes de llenguatge, de vocabulari, de sintaxi, retard en el llenguatge, problemes de pragmàtica, etc. Llavors, si aquesta relació s'ha comprovat empíricament, tant des del TEL cap a la dislèxia com de la dislèxia cap al TEL, evidentment la posició de la dimensió és que agafa molt més pes en la recerca, per almenys. El que ajuda a la hipòtesi de continuïtat i de processos comuns entre dislèxia i TEL.
Dislèxia, TEL i dificultats. A diferència de la dislèxia i el TEL, les dificultats es defineixen com dificultat general, no tenen cap definició específica ni de discrepància. Si el TEL i dislèxia impliquen problemes de llenguatge, farem un sil·logisme, llavors la relació entre llenguatge i rendiment acadèmic són d'alguna manera evidents. El llenguatge està relacionat amb aspectes cognitius, els aspectes cognitius estan relacionats amb aspectes acadèmics i en moltes àrees dins del rendiment acadèmic. La referència que agafo és Marilyn Nipple, que té un llibre que en aquest sentit és molt interessant. És a dir, plantejar la especificitat i la discrepància en la dislèxia en aquest moment és una mica excepcional, diguéssim, si més no. Si entrem en el terreny de la discalcúlia, en el terreny de l'aprenentatge de les matemàtiques, una conclusió que està acceptada per tots els investigadors és que les dificultats s'entenen millor en l'esquema de desenvolupament de la matemàtica. En aquest sentit, l'interès per la discalcúlia no està separat de l'interès per la numerositat, és a dir, dins d'un marc evolutiu de desenvolupament de la matemàtica. Multidimensional. Una de les conclusions és que l'habilitat aritmètica no és unitària. Tant des del punt de vista psicològic com educatiu, el desenvolupament en mates no és lineal, sinó multidimensional. Implica experiència quantitativa, però també coneixement verbal, coneixement notacional i coneixement lògic. En aquest sentit, és multidimensional. Tenim aspectes quantitatius, aspectes de llenguatge verbal, aspectes de notació gràfica i de lògica i cognitius implicats. Entre els components de l'experiència quantitativa s'inclou comptar, memòria pel fet matemàtic, la comprensió de conceptes, l'habilitat de seguir procediments, etc. És a dir, des de quan analitzem les aportacions de discalcúlia ens trobem en una posició que jo diria una mica més propera a la que jo vull plantejar aquí. L'experiència matematitzada és un dels aspectes molt importants per a l'aprenentatge matemàtic. Mireu, semblava que la matemàtica era una cosa com més, una habilitat més específica i tal, i no. Totes les recerques van a plantejar la qüestió de l'experiència i ment matematitzada. Un altre aspecte és l'aprenentatge matemàtic fora de l'escola, i ahir parlen d'un clàssic estudi, clàssic dels anys 80 i pico, de Teresina Núñez i Carraher, on mostraven que els nens de Brasil eren capaços de fer càlcul per vendre coco al carrer i que en canvi tenien 0 a nivell de la matemàtica notacional a l'escola. L'article es deia 0 matemàtiques, 10 al carrer o un títol semblant. La raó era que usaven mètodes diferents per fer el càlcul a la venda de coco i en canvi no sabien resoldre el problema a nivell notacional matemàtic. Més recentment s'ha mostrat que els forners, els peixeters, els cuidadors, els vendedors en general utilitzen mètodes diferents als mètodes escolars i no per això deixen de fer matemàtica o aritmètica, per almenys. Un factor que he citat és el de consonància o dissonància entre l'escola i el carrer en el cas de la discalcúlia. I què passa amb les dificultats de lectura? També s'ha d'interpretar en el marc evolutiu, en el marc de desenvolupament, perquè no pot ser que, diguéssim, interpretem la lectura sense tenir en compte un marc, un enfocament evolutiu. Segon, també implica una dimensió d'aspectes i de components interrelacionats. O sigui, quan parlem de lectura no és només un dels factors, sinó que hi ha molts components. També comença fora i abans que l'escolaritat formal. Llavors, dificultat de lectura. Es parla d'aprenentatge de la lectura com si fos l'únic, com si fos una sola dimensió, la lectura, i un sol procés, l'aprendre a llegir.
En realitat, un nen que aprèn a llegir s'enfronta amb 5 objectes d'aprenentatge, com ja està acceptat per molts investigadors. 5 objectes d'aprenentatge. Quins són aquests 5 objectes? Mireu, són el sistema d'escriptura, que és això que vam treballar tant inicialment amb molta gent d'aquí també, i amb Emília Ferreiro inicialment, que implica la correspondència fonogràfica, la consciència fonològica, la combinació de lletres, les regles gràfiques i ortogràfiques, etc. La segona de la dimensió de l'aprenentatge és l'activitat de lectura, els procediments de llegir i les activitats de lector. La competència fonològica també intervé aquí, el reconeixement de paraules, el coneixement de textos, etc. La tercera dimensió és l'activitat d'escriptura, les maneres de fer i els procediments dels escriptors, convenció de l'escrit, sintaxis, puntuació, ortografia, etc. El quart és la cultura escrita, l'accés a tots els objectes culturals i a les pràctiques culturals de l'escrit, a la literatura, al periodisme, a la cultura acadèmica, al món lletrat. I el cinquè és el pensament escrit, la modalitat de pensament i els útils de pensament i mètodes de treball propi de l'escrit, que serveixen per aprendre, que són les llistes, els esquemes, el resum, la cerca enciclopèdica, l'anotar, la reflexió metalingüística, etc. Aquests són 5 diferents objectes d'aprenentatge. Llavors, quan diem que un nen té dificultat, per exemple, quan diem que té dificultat la lectura, tindríem que preguntar-nos, és que no ha tingut una cultura lletrada? És que és incapaç de pensament escrit? És que no sap res del sistema d'escriptura? Sí, a on és que té dificultat? Mirem el primer, el sistema d'escriptura. Un factor de coneixement conceptual sobre el sistema d'escriptura. Aquí és bàsicament conceptual. Què implica què? Coneixement sobre la notació de les paraules, condicions de què es parla així, estabilitat, representació, atribució de significat, molts components, diguéssim, d'aquest coneixement sobre la notació de l'escrita. Coneixement sobre la relació amb l'oralitat, el nivell d'escriptura i tota la relació per la que sabem que el nen passa en el seu desenvolupament. El coneixement sobre la morfologia, escriptura de plural, relació entre escrit i es pot llegir, el coneixement de la sintaxis, etc. La competència fonològica, tot el que és la relació amb el ritme des del punt de vista verbal, escoltar estímuls, en aliteració, en quiasmes, en construccions simètriques, el nen tenia que produir una cosa semblant. Tot el coneixement sobre la rima, escoltar un rodolí, el nen tenia que produir una resposta semblant, a veure si coneixia o no. La literació, que és escoltar en verbosament, i també el nen tenia que saber això. La competència fonològica que podem avaluar i que podem estudiar en tot aquest tipus de conductes no és una qüestió auditiva, no és perceptiva, és una qüestió d'establir semblances i diferències, és categoritzar, és comparar i segmentar síl·labes, son i paraules. O sigui, és una habilitat metalingüística, totalment metacognitiva i metalingüística. L'anàlisi de l'estructura apareix en les rimes, en el joc de paraules, en la reflexió metalingüística i en l'aprenentatge de l'escrit. Els nens que tenen TEL i els nens amb dislèxia poden tenir dificultat tant en el coneixement conceptual sobre el sistema d'escriptura com en la competència fonològica. En tots dos poden tenir dificultats. Què passa amb l'activitat de lectura i l'escriptura? Això l'he juntat una mica per considerar-lo. La competència en narració és que aquests nens tenen competència en
escoltar, comprendre i produir històries, explicacions llargues, això que és el llenguatge per evocar, el llenguatge d'evocació i no només el llenguatge que acompanya l'acció, el llenguatge que passa de l'acció a l'evocació. Possiblement tenen dificultat en la competència narrativa. Si les històries presenten les convencions pròpies d'un relat autosuficient, el títol, l'inici, etc., possiblement no presenten totes les convencions d'una història des del punt de vista narratiu. Llavors aquí podem trobar una altra font de dificultat. En quant a la cultura escrita, el factor cultural, familiar i escolar que s'expressa per les formes en què les famílies i l'escola encaren l'educació lingüística dels nens. Això és un factor superimportant. És a dir, hi ha famílies on l'aspecte d'educació i socialització passa pel llenguatge i passa també pel llenguatge escrit. Hi ha famílies on l'aspecte d'educació no passa pel llenguatge i la socialització dels nens no és una socialització ni lingüística ni lletrada. Les famílies que tenen aquesta aproximació s'ha vist que fan una lectura de contes, que tenen formes de parlar, que presenten ajudes al nen, suport, etc. Hi ha una consciència de la modalitat d'aprenentatge en els nens que coincideix amb l'escolaritat i que aquesta modalitat d'aprenentatge els pares de manera implícita i intuïtiva i els professors també, de vegades de manera implícita, saben que cap a 5 i 6 anys canvia. Les modalitats d'aprenentatge canvien, i la cultura escrita, l'ambient de cultura escrita té influència sobre les modalitats d'aprenentatge. Què vull dir amb això? Vull dir que tota la recerca demostra que 5 anys és un punt d'inflexió importantíssim en el desenvolupament lingüístic d'un nen. Que entre 2 i 5 hi ha una modalitat d'aprenentatge que és una modalitat que podem dir incidental, implícita, contextual, situacional, i allí les diferències individuals són poquetes, les diferències culturals són poquetes. Però que a partir de 5 anys la forma d'aprenentatge del llenguatge i evidentment de tot el contingut canvia radicalment. De la modalitat oral de conversació, presencial, de diàlegs, totalment contextual, totalment diguéssim, acompanyada de gestes, de mirades, etc., se passa a l'aprenentatge per mitjans de la modalitat escrita o podríem dir avui en dia semiòtica per incorporar també les noves tecnologies, visual, semiòtica i d'una altra manera, més formal, més de tipus monològic, etc. O sigui, aquí el nen escolaritzat comença a aprendre d'una altra manera. Inclús podríem dir que si té interacció amb l'oralitat dins d'un àmbit de cultura familiar, de cultura lletrada, es tracta d'una oralitat secundària, és a dir, una oralitat que ha sigut, que va ser impactada per l'escrit. És aquesta oralitat que parlem en la conferència, que parlem donant classe, que parla la televisió o quan fan programes que no són de conversació, la del periodisme, és a dir, una oralitat que és no la primària de la conversació, sinó el que Walter Ong va denominar oralitat secundària, és a dir, una oralitat que està influenciada per l'escriptura. 5 processos diferents d'aprenentatge del llenguatge que indiquen canvis entre 4 i 5 anys i l'edat escolar. La font de l'input, és a dir, de tot això que el nen rep, que el nen sent, que el nen comprèn, per aprendre passa de l'oral a l'escrit o a l'oralitat secundària. Llavors, el factor input aquí és importantíssim, d'acord?
Segon, el desenvolupament cada vegada més individual. Les diferències individuals són cada vegada més grans ara. Per què? Perquè el nen és més independent, perquè la família té i la modalitat d'aprenentatge té cada vegada més pes. El tercer factor, més rol, més paper a la competència metalingüística, perquè l'educació, l'alfabetització exigeix més de la competència metalingüística. 4. Augmenta la capacitat de pensar de forma abstracta formal. I 5. Més capacitat de considerar la perspectiva social, la perspectiva d'altres persones, és a dir, més coneixement de tipus pragmàtic. Què passa en l'altre factor d'aprenentatge, que diem el pensament escrit? Aquest factor, que va ser anunciat per un antropòleg que es diu Jacques Gudy, indica que la modalitat de pensaments i els útils i els mètodes per aprendre té influència en molts aspectes de l'aprenentatge del llenguatge. La modalitat del pensament, sobretot quan és impactada, quan és utilitzada per la forma escrita o per la forma semiòtica. Tots aquests aspectes són aspectes en què sabem que els nens amb dificultat presenten dificultat. O sigui, l'especificitat de la lectura no és tan específica. El pensament escrit. Els nens poden tenir dificultat a nivell lexical, a nivell del raonament verbal, a nivell del llenguatge figurat, a nivell del coneixement de gèneres i textos i, evidentment, del desenvolupament pragmàtic. En quant al desenvolupament lexical, nosaltres sabem que la diferència entre un nen que no té dificultats i un nen que té dificultats o que té una escolaritat no molt rica, diguéssim, en coneixement de paraules és abismal, és impressionant. El vocabulari és una de les coses que marca diferència, però de manera quantitativa claríssimament entre un nen que té una bona escolaritat i aquell que té dificultats. Evidentment, aquest coneixement de vocabulari té una influència cognitiva fonamental perquè constitueix el que denominem lèxic mental, és a dir, la memòria de les paraules, si hi ha llenguatge o no hi ha llenguatge en la memòria que cadascú de nosaltres tenim. També aquest tipus de desenvolupament lexical té influència sobre tot el que és el desenvolupament semàntic, en el que fa referència a les definicions i a tot el que aquí no he posat, però que té a veure amb les relacions semàntiques que es diuen d'hiperonímia per saber quines són les relacions categorials entre les paraules. Tot això està comptabilitzat i sabem que aquí pot haver diferències individuals molt grans. Un segon aspecte és el que Catherine Nelson va estudiar i denominar canvi sintagmàtic a paradigmàtic. Aquest canvi, que passa entre 5 i 9 anys, fa que el nen deixi d'establir relacions de tipus temàtiques contextuals, associacions, podem dir, només d'això que veu o d'això que ha viscut, experiencials, per passar a considerar relacions paradigmàtiques, és a dir, relacions que coordinen elements de la mateixa categoria, de tal manera que pot pujar, baixar dins de la categoria, enumerar quantitat d'elements, siguin animals, siguin fruites, siguin part del cos, siguin el que siguin. Aquesta capacitat enumerativa està en relació amb l'escriptura, en el desenvolupament, és una de les eines de la que parla Gudy de pensar a nivell escrit. La relació paradigmàtica, que també va ser estudiada per Jerome Bruner, està en les ciències, està en la literatura, està en la poesia, està en la narrativa, està a tot arreu i està també en l'estudi, en la manera d'estudiar des del medi fins a la història, passant per la gramàtica, la matemàtica i per tot. Llavors, el canvi aquest que se produeix en aquesta època, en aquesta edat, és fonamental. En quant al vocabulari, ofereixen un contingut al llenguatge. El vocabulari no és només llenguatge, és el contingut del coneixement.
És un element fonamental per la comunicació, constitueix el centre del llenguatge i està en relació amb el rendiment acadèmic, perquè és la manera que tenim de conèixer el món i d'aprendre mitjançant el llenguatge. Desenvolupament del raonament verbal. Tothom es queixa de que hi ha dificultat de lectura, però també molta de comprensió, en relació a la comprensió lectora. Però no ens hem descuidat d'això que fa temps es parla i se parlava de raonament verbal i que molta gent de la meva edat se recorda clarament. Què és raonament verbal? És la inferència inductiva o deductiva, però té procediment claríssim d'analogia, de sèries, de classificació en el cas de raonament inductiu, de raonament deductiu, de sil·logisme, de probabilitat i de més. Això s'ensenya? Doncs no s'ensenya. Si no s'ensenya, s'aprèn. Molts nens sí que poden aprendre, però no és molt fàcil d'aprendre sol, d'aprendre aquest tipus de raonament només llegint. Se necessita una ajuda de tipològica cognitiva, per poder pensar el món i aprendre i entendre bàsicament quin és el raonament verbal que està darrere d'això que llegeixen. En quant al llenguatge figurat i tot el que està en relació també amb la comprensió lectora i el raonament verbal, però més la part, com podríem dir, creativa, que té a veure amb les metàfores, metonímies, analogies, semblances, etc., frases fetes, proverbi, etc., sarcasme, ironia, joc de llenguatge i demés, també, per l'altra banda, s'ha pensat com un component importantíssim que tothom acceptarà, té a veure amb el llenguatge escrit i s'aprèn bàsicament mitjançant el llenguatge escrit. Això també s'ha considerat d'una manera una mica aïllada, com si fos una qualitat creativa dels nens, i en realitat, quan s'analitza, tots els estudis mostren que darrere de la metàfora i de la metonímia hi ha analogia, és a dir, hi ha raonament inductiu, o sil·logisme, és a dir, raonament deductiu. Que les frases i les faules i la narració també poden comportar sil·logismes i raonament lògic. Les faules, sobretot, són de pura lògica, que tot el que és ambigüitat, sarcasme i ironia, tot això comporta un nivell de comprensió lògica bastant alt. I el que és joc de llenguatge, tant oral i escrit, requereix metalingüístic i metacognició des de petit fins a més gran. O sigui que aquest aspecte que podem trobar com molta dificultat, diguéssim, en tot el procés dels nens que tenen dificultat, és a la vegada causa i conseqüència de la dificultat. Causa per una dificultat, un problema, diguéssim, en tot l'aspecte lògic, i conseqüència perquè s'aprèn de l'escrit. Llavors, si no hi ha interacció, si no hi ha convivència en l'escrit, menys metàfores i menys pensament i raonament verbal. En quant al desenvolupament de gèneres i de textos, sabem que, mentre que la conversació, que ja s'ha participat de manera més espontània i més implícita, es pot desenvolupar, però és una conversació molt poc autosostinguda, molt poc llarga, molt curteta, molt acció-reacció, però no és aquella conversació autosostinguda. Evidentment, també passa igual en la narració, en la informació, la persuasió i l'argumentació que tenen els seus components de raonament verbal. El desenvolupament sintàctic podem dir igualment que tenen problemes de conjunció, subordinació i correlació sintàctica. En quant a la pragmàtica, aquí també podem trobar que hi ha dificultats en la diferenciació d'actes de parla, perquè, clar, s'ha de saber quan parla el narrador, quan parla el personatge, quina intencionalitat, quins són els fets, quines són les accions, etc. I també
tota una sèrie de dificultats que tenen a veure amb el verb específicament, el verb que són verbs de coneixement. Això està també estudiat i això està en relació amb la capacitat metacognitiva que poden tenir o no aquest nen. El problema aquest del verb que es diuen factius són un cas particular bastant estudiat en la psicologia que diferencia entre saber i creure. Mentre que el verb saber és un verb que és un factiu en el sentit de que jo sé tal cosa, llavors jo puc aplicar als complements un criteri de veritat o fals. En canvi, tota la zona dels verbs no factius, del verb mental, del verb de tipus creure, mai es pot saber si és veritat o no és veritat. L'únic que se sap és que algú pensa o algú creu tal cosa. Això té importància? Sí, té importància des del punt de vista cognitiu perquè la dificultat aquesta de saber si saps, pensar els pensaments i saber si aquests pensaments són complements que es poden defensar o argumentar des del punt de vista de falsedat o de veritat, evidentment és una de les condicions de tot el desenvolupament metacognitiu. Per tant, tot això que he dit té implicacions a la psicologia de l'educació, a la psicopedagogia i a la pràctica escolar. Per què té implicació? Perquè, clar, si jo considero que el nen té una dificultat absolutament específica, que és una dificultat inesperada i que l'única cosa que es pot fer en aquest cas és fer alguns exercicis concrets per veure si associant fonemes o associant paraules i lletres, etc., pot sortir-se endavant, és ignorar tot això que hem explicat ara i que té a veure amb el rendiment acadèmic, que és el llenguatge en tota la dimensió, el llenguatge del raonament verbal, el llenguatge per aprendre, el llenguatge per elaborar, diguéssim, tota una sèrie de raonament des del punt de vista lògic, per una banda. Però per una altra banda és també entendre que si la manera d'aprendre és diferent a partir de 5 anys, aquest nen ha de tenir compensació molt més gran que els altres nens. Han de rebre un input que els altres no poden, han de rebre un input que per si mateix no són capaços d'aconseguir, han de ser compensat en quant a tota la socialització lingüística, en tot el que és l'ambient lletrat, diguéssim. Si ens basem en un model de desenvolupament, podem entendre com ajudar, jo crec, aquest nen. Podem entendre com compensar. Podem entendre com desenvolupar les zones de desenvolupament proper i podem fer avaluacions cada vegada més dinàmiques que puguin no només avaluar una dificultat, sinó també tota la capacitat d'aprenentatge dels nens. Si es consideren les relacions entre dificultat d'aprenentatge i dificultat de llenguatge de manera seriosa, podem mirar que un nen que té dificultat de llenguatge necessàriament tindrà dificultat d'aprenentatge. Per què? Perquè l'aprenentatge, la situació escolar, la situació educativa, la situació institucional, familiar inclús i escolar, està plena de llenguatge. Aprenem per el llenguatge en aquest sentit o d'alguna manera podem dir més àmplia per sistemes semiòtics. Si se considera la possibilitat d'un programa d'intervenció, també en aquest sentit hem de tenir en compte quin és l'input que el nen té, quina és l'edat i la seva condició d'aprenentatge, quines són les seves dificultats i quines són les seves condicions d'aprenentatge familiar, escolar, etc. Si es vol estudiar el detall de les dificultats, quins components, quina relació entre ells, en oral i en escrit, i quins aspectes i nivells estan implicats, evidentment, jo crec, la meva opinió, és considerar tot aquest aspecte que tenen, per una banda, un component lingüístic,
un component de rendiment acadèmic, però també un component cultural, un component social i un component metacognitiu i metalingüístic, com jo he intentat aquí explicar de manera ràpida, no sé si he arribat, però aquesta era l'exposició que jo volia compartir amb vosaltres i que estic disposada a posar tots els exemples que calgui, totes les explicacions que vosaltres voleu. Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Mira, jo volia preguntar, quan tu comentes que a partir dels 5 anys els nens amb problemes de llenguatge necessiten ser compensats, si ho he entès bé, per poder arribar a fer l'aprenentatge que fan els altres? No sé si ho he entès bé o no ho he entès bé. Sí, si un nen a partir dels 5 anys hi ha un canvi a la forma de processar la informació i té problemes, d'aprendre, i té problemes de llenguatge, m'ha semblat entendre que se l'havia de compensar per poder arribar a on arriben els altres. Sí. Podries explicar una miqueta més aquest punt? Sí, a veure, en tot sentit. Mira, qualsevol situació de risc, per no posar un nen que té dificultat de llenguatge, clar, si té dificultat de llenguatge o té dificultat de lectura i té 7 anys, diguéssim, i tu no compenses, l'input que rep des del punt de vista escrit de contes, de poemes, de joc de llenguatge serà molt pobre, perquè per si mateix no pot. Quina manera de compensar? Fent lectura en veu alta, fer lectura participativa, fer lectura... O sigui, si tu llegeixes per ell, i dic tu com a mare, com logopeda, com psicopedagoga, com professora, com a tot arreu, com, no sé, com televisió, el que sigui. Llavors, en aquesta situació, ell pot tenir un accés a tot el que és cultura escrita, el que és el llenguatge lletrat i tal, que per si mateix no pot tenir. Una de les coses que jo promou i que faig a les escoles és lectura d'un conte i treball d'un conte cada 2 setmanes. Calcula quants contes se treballen durant un curs, són 15, entre 15 i 20 contes. Clar, un nen que des de P4 està rebent això, P5, primer, segon, o sigui, no està tan sol, m'entens? No està tan deixat, diguéssim, en aquest sentit. Llavors, si això acompanyes en escoltar en tot el que són contes gravats i tot això, és l'input de la profe, però també d'un professional que pugui sentir una gravació d'un conte, d'un poema, etc. Clar, és diferent. Sí, una de les coses que no s'ha estudiat molt i que no s'ha tingut molt en compte és que aquest nen tenen... Quines són les condicions de l'input que tenen? És que le parlen, quan le parlen, és que le llegeixen, quan le llegeixen, què escolten, què saben de la llengua, en quines circumstàncies. És això a què em refereixo, saps? O sigui, i això jo crec que és una actuació totalment educativa, tant del pare com de l'escola. Sempre se va a valorar el nen, no? El nen té dificultat, el nen, i ara mirem el nen, però quina ajuda li donem? No m'entens? Jo estic molt per l'ajuda, o sigui, aquest tipus de coses és importantíssim, ensenyar que allí hi ha un raonament verbal, que allí hi ha una figura retòrica, que m'entens? Que allí hi ha una rima, que allí... O sigui, si tu no l'ensenyes, és molt difícil. D'acord? O sigui, cada cosa d'aquestes que dic són concretes, el que passa que les enuncio de manera general, però són concretes. Bona tarda. Primer de tot agrair-li la seva xerrada perquè la veritat és que en molt poca estona ens ha donat un munt d'informació. Però hi ha una cosa que potser sí que ha sortit però jo no l'he captada, que és que sempre parla dels inputs
I quan parlem d'una persona hi ha com dos factors, l'herència i l'ambient. Hem parlat molt de l'ambient, però de l'herència... No me n'ocupo, hi ha moltíssima gent que se n'ocupa d'això, no, jo no me n'ocupo. Sí, però crec que també és important parlar-ne perquè també ha d'afectar tot el procés. Hi ha molts estudis que mostren que hi ha tendències, estudis que te volen demostrar tendència genètica, la trobes. Hi ha estudis que et volen demostrar algun factor de tipus neurològic, també, estudis, m'entens? O sigui, ja la tira. De totes maneres, a mi no m'importa molt si és més biològic, més d'herència, més, m'entens? Perquè, de fet, el que jo treballo és en aspectes més conductual, representacional i cultural. O sigui que, de totes maneres, s'ha de treballar igualment en aquest sentit. D'acord. Hola, bona tarda. Jo volia preguntar, la dislèxia i la discalcúlia van lligades? És a dir, si un nen és dislèxic també té discalcúlia? Depèn, vull dir, no estan tan separades. Poden que sí, poden que no. A veure, el que és fins ara la resposta més prototípica des del punt de vista d'inesperada i per exclusió tal seria que un nen que té dislèxia no té problema de comprensió, no té problema de llenguatge, no té problema de matemàtica, m'entens? Només té aquest problema superespecífic. Però el que jo te dic, inclús la gent, per exemple, hi ha una autora anglesa que es diu Bishop, que segurament heu escoltat alguna vegada, que diu que, clar, que això és una selecció de mostra, o sigui, necessita l'investigador tenir un cas així com per poder estudiar la influència d'aquest factor entre d'altres, però que tu a l'educació, a l'escola ni a la clínica no trobes tan purament aquests casos. I llavors un nen, suposem, que té dificultat de lectura i de comprensió, tindrà dificultat en problemes, segurament, tindrà dificultat en l'aspecte verbal de la matemàtica, perquè la matemàtica té un component verbal i tindrà possiblement dificultat en tota la qüestió notacional. No és tan clar que pugui ser en matemàtica i tenir dificultat, m'entens? Sí, a veure, això és el que nosaltres, si trobem un cas que no, benvingut, o sigui, no és, però, diguéssim, el que jo defenso és que l'esperable és que tingui dificultat. Això és el que te vull dir. O sigui, per què? Perquè per lògica és esperable que tingui dificultat, m'entens? Si no la té, benvingut sigui, però... Sí, a veure, la idea meva és, a priori, per definició de la dislèxia, no pots excloure que trobar dificultats. Perquè, clar, si no, saps què passa? Una de les coses que passa és que et diuen bueno, no és que tingui dificultat, però com a conseqüència de la seva dislèxia sí que trobem que a l'arribar a 5è i a 6è tenen dificultat, perquè no ha sigut ben tratat, etc. Igual no sé si està en conseqüència o estava ja en aquesta multidimensionalitat que jo he plantejat aquí. D'acord? No sé si t'he contestat, sí? Hola, bona tarda. Bueno, a principi de la xerrada, jo crec, he entès això, no sé si m'equivoco, corregeix-me, que tu dius que la dislèxia deixa de ser un problema de lateralitat i de visió. Ah, evidentment, evidentment. Això ja està superdemostrat. O sigui, et refereixes... Tothom diu que és un problema específicament lingüístic i que, a veure, que té a veure amb la representació fonològica, la representació metalingüística en general, però particularment la representació fonològica. Per tant, allò que tradicionalment es deia que giraven les lletres i tot això, pot ser un problema, però no és específic de... No, no és específic de la dislèxia. Això és una de les coses que si tu tens una perspectiva evolutiva immediatament descartes, perquè saps que entre 4, 5 i 6 anys tots els nens giren les lletres, fan orientació no convencional, etc. Llavors, tu dius,
I això com ho podem tractar, com ho podem fer? Mira, li dones un ordinador, que escrigui en un ordinador i no, s'han remedi per tot, perquè és impossible girar les lletres o escriure de dreta a esquerra. I avui en dia les pissarres digitals treballen des de 4 anys, o sigui que no, m'entens? Quan jo deia això fa 20 anys, no, Lluís, tothom me mirava, però ara ja no, perquè les pissarres digitals estan, bueno, molt, i l'ordinador també. Jo el que crec és, de totes maneres, que, a veure, el missatge és, s'ha posat molt l'èmfasis en la persona, en el nen, en les seves condicions biològiques, neurològiques, psicològiques, el que sigui. I jo crec que molt poc en les condicions generals, sigui cultural o sigui educatives, d'aquest tipus de nen. Per exemple, jo he treballat bastant últimament a Barcelona amb nens immigrants, fills d'immigrants. Quan jo vaig començar, fa 5 anys o 6 tal vez, allà en una escola del casc dins de Barcelona, vaig començar i immediatament vaig donar a aquest nen, que són immigrants, eren 100% immigrants, tothom, o sigui, l'escola tenia el típic de guetització d'una zona. Llavors, clar, aquest nen aprèn en català. Com poden fer per aprendre català? Jo seria incapaç d'aprendre una llengua en el poc input que tenen, perquè només li parla una mestra, només una, no tenen de la tele, no reben res, no sap cap llibre, la mare no parla, al carrer tampoc, entre ells tampoc, perquè són de tan diversa procedència que impossible. Llavors, clar, dius, bueno, a veure, com vols que aprengui una llengua en aquestes condicions? Impossible, m'enteneu? Això és el que dic. Llavors, clar, no és només llegir i que l'escoltin, no. El que has de fer és llegir i controlar totes les condicions de recepció. Mireu, si tota la gent que treballa en literatura infantil, tota la gent està un dels constructors més importants és les condicions de recepció, si ells ho fan, com ho farem nosaltres, que som d'educació o de clínica? O sigui, les condicions de recepció vol dir com lo interpreta, què entén, què fan això, què pot produir a partir d'això i tota la resta. Llavors, si tu treballes mirant tot aquest procés, o sigui, tot el que és de què manera l'estem ensenyant, de què manera pot rebre tota aquesta informació que necessita i com la pot treballar, no diguéssim. Això és el que és important, perquè en aquest sentit és compensatori, igual que seria compensatori si fos un nen en dificultat. M'enteneu? Perquè, clar, i és ahí on tu pots intervenir. La resta pots fer poca cosa, m'enteneu? Perquè, no sé, primer, perquè un nen aprèn en situació social. No aprèn en una professora individual ni una... cada vegada menys, o sigui, en una situació, no? S'entén? Logopèdica individual sí pot rebre una ajuda, però la seva definició d'aprenentatge és en situació social. M'enteneu? Llavors, clar, si no aprofitem això, jo sé que estic dient coses que a la realitat això és possible de fer, però molt difícil per la pràctica real. Però, a veure, si vosaltres veniu aquí perquè voleu escoltar això, perquè si no, no vindríeu aquí. O sigui, jo crec realment que s'ha de fer grups d'intervenció i treballar i controlar l'input i les condicions de recepció. Com tu no pots controlar el cap del nen, perquè no pots, però sí pots controlar tota la resta. Llavors, ahí és el problema. I per això has de tenir una teoria que digui, bueno, què és aprendre? Aprendre és tot això. El llenguatge què és? El llenguatge és tot això. Llavors, no tenir llenguatge o tenir dificultat de llenguatge és tenir dificultat d'aprenentatge. Mireu, el llenguatge és el més sensible que hi ha. O sigui, el llenguatge és sensible a la situació econòmica, a problemes emocionals, a problemes familiars, a problemes perceptiu, auditiu, visual, d'acord?
a memòria a curt termini, a memòria a llarg termini, a problemes de tipus físic, a problemes de tipus biològic. O sigui, la caixa de ressonància més gran del sistema cognitiu és el llenguatge. Llavors, clar, i com que és tan sensible a tota aquesta situació, nosaltres l'hem de cuidar, perquè si no, sabem que pot, i si no el cuidem, no tenim l'eina més important per aprendre. D'acord? El llenguatge no és només per comunicar, o no és només per informar, és bàsicament per aprendre. Llavors, això és el que és important. Esteu d'acord? Bona tarda. Sembla que m'està interessant molt més aquesta part més espontània per part seva que no pas potser l'exposició inicial, tot i que són complementàries. Sí, això parla així. Però m'està removent més la consciència potser ara que en la seva primera part. A les escoles, què estem fent malament? Què hauríem de canviar? Primer, és important que tu pensi que s'està fent malament alguna cosa, perquè hi ha molta gent que pensa que no sap si s'està fent malament o bé. Quines coses estan... Bueno, clar, el que passa és que si m'ho preguntes a mi podràs pensar... Hi ha una cosa, jo fa 30 anys, 32, 31 i mig, una cosa així que estic aquí, a Barcelona. Dic, clar, sempre tenim aquella esperança de progrés, m'entens? Que vagi cada vegada millor, millor. Clar, quan no va millor, quedes així una mica espantada, saps? O sigui, això és una de les coses que suposo que a tu també et passa. Què va malament? Mira, jo diria perquè... A veure, hi ha una cosa, diré coses generals, que jo vaig molt a les escoles, 2 vegades per setmana, una o una altra, o sigui, sempre estic voltant per allí. Hi ha una cosa que va malament, i és el professorat. En què sentit? En el sentit de... Jo crec que hi ha i ho dic perquè se lo dic a tot arreu, o sigui, hi ha molta defensa sindical i tal, i poca professional. A veure, m'entens? O sigui, en aquest sentit, jo diria que esperava que hi haguessi més. No tothom, no tothom, d'acord? Això jo crec que és important. Què més? Clar, a veure, ha canviat moltes circumstàncies. Tota la tecnologia ha canviat de manera molt impactant. Jo crec que no ens adonem de tot el que això significa, saps? I, clar, això és un canvi per l'educació molt important. No és suficient posar un ordinador un per un, o sigui, com podràs imaginar, això no serveix gran cosa, d'acord? Llavors, això importa, d'acord? Ha canviat la població en què sentit? Bueno, no només en el sentit de la immigració, sinó també de la massificació, això ha canviat moltíssim. I clar, com que ha canviat tantes coses alhora i el professorat no ha estat preparat, és evident que passen aquestes coses. I jo, a veure, què trobo? Trobo que en lloc de... Per què te dic això de sindical? Perquè jo veig que està tan parcel·lat que jo veig, per exemple, que a un primer de primària el tutor de llengua no és el tutor de matemàtica, el tutor de matemàtica no és el tutor de medi, i clar, llavors no hi ha una persona que sigui responsable d'això, d'acord? Bueno, aquestes són algunes de les coses, però tornem, per exemple, a la qüestió de la tecnologia. La tecnologia, jo treballo bastant la tecnologia primària, educació en primària. Mira, t'explico una cosa. Si per nens, ja que estem parlant per nens que tenen dificultat, la lectura en veu alta la fa la professora, a les escoles on jo treballo, bàsicament. Ja treballo en una escola del barri de Sants, de població catalana, classe mitjana, i una escola, ja t'he dit, bàsicament d'immigrants. Sempre intento les dues, diguéssim. A l'escola, evidentment, l'escola de Sants tot va fantàsticament bé. L'altra és molt més difícil, com és d'esperar, evidentment. Però, clar,
quan tu dius la nova tecnologia pensada per primària és algunes coses molt senzilles, són sumament importants. Per exemple, si tu fas que el nen comenci, suposem que escriu un text a un quart de primària o cinquè o tercer inclús, tercer, quart, fins a sisè, escriu un text i tu li demanes que ho llegeixi per gravar-lo, perquè lo penjaran en el blog, en un àudio, al blog de la classe o el que sigui, tu no pots imaginar l'efecte que té la gravació sobre la capacitat de correcció, sobre la pronunciació, sobre la comprensió, quedaries al·lucinada, perquè de cop i volta dius, això és la tecnologia, però no és aquest factor, el que és impactant de la tecnologia és la sinergia, o sigui que aquest t'afecta una i t'afecta l'altra i t'afecta l'altra. Tornant al blog, si tu li dius al nen que publicaran les fitxes que han fet dels animals o del sistema digestiu o del que sigui, el sol fet que tu li diguis que es publicaran, un altre efecte que tu quedes així molt impactada, d'acord? Llavors, clar, són contínuament un darrere l'altre que vas, i hi ha una sinergia en això. En aquest sentit dic que té que ser més grupal, perquè, clar, s'aprèn de mirar l'altre, perquè és molt procedimental aquest tipus de coneixement. Llavors, clar, tu com a professora has de saber de quina manera fer que aquesta qüestió procedimental sigui més grupal i com fer que sigui també més categorial i conceptual a la vegada. Llavors, això, per exemple, té un efecte increïble, no? I ho veus a tercer, a quart, m'entens? Si ho veus, és impressionant. Jo no he vist que això treballi en nen en dificultat, però per què no? Es pot treballar tranquil·lament i el nen en dificultat pot treballar en un altre nen, m'entens? I fixa que no és la comunicació, no és el que diu les noves tecnologies per la comunicació, no és la comunicació, en absolut, no és ni Facebook ni Twitter, no és la comunicació, el que importa per l'aprenentatge. Ja t'he dit, la publicació, gravar, d'acord? Te dic una altra història, per exemple, la càmera de fotos. Fixa, si nosaltres hem provat en l'escola aquesta que t'he dit de nens immigrants, donar-li una càmera a cada 2 nens, perquè no hi havia prou, però està bé, perquè puguin compartir, i preparàvem una visita al zoo, d'acord? I llavors estava preparada perquè eren els vertebrats i cadascú tenia un mamífer, un altre tenia l'amfibi, un altre tenia no sé què, els peixos, m'entens? I estava tota preparada, a més ells a Barcelona donen una xerrada que és superbona, interessant i jo què sé. Llavors vam donar-li la càmera de foto i vam començar a dir-li que tenia que fotografiar per fer després el PowerPoint que fan i tal. No pots imaginar la diferència, impressionant, perquè primer mirar a través de la càmera és diferent que mirar així que no saps què veus, m'entens? Després, fer foto també és diferent. Saps la quantitat de fotos que feia cadascú? Entre 50 i 100 per parella. Després, clar, la feinada era seleccionar la quantitat que havien fet. Però van començar a mirar. Llavors, què fotografiaven? No fotografiaven l'animal sencer, sinó la pell, les potes, si tenia la boca, el tipus de... O sigui, fotografiaven com en una fitxa. Vam quedar al·lucinades, m'entens? Però, clar, això és l'efecte de la tecnologia. Llavors, quan tu me dius quin és el problema, clar, el problema està aquí, que per tenir condicions tenim que tenir una escola que pugui fer recerca, que pugui, m'entens? Que pugui experimentar, que pugui provar, que vulgui fer, diguéssim, estudis, que vulgui competir, que vulgui participar, que vulgui mostrar, que... Tot això, clar, cada vegada que fan, surt bé. M'entens? I així com aquest te posaria, però la llista impressionant la quantitat d'exemples que tenim d'aquest tipus, no? I bueno, a partir de tercer, el que jo proposo sempre és treballar llengua algun contingut de medi, matemàtica, del que sigui, relacionar-lo amb algun contingut, que no siguin només llengües, saps, per potenciar tant el contingut com la llengua, per fer més, i sempre en la tecnologia.
No sé si t'he contestat una mica. Sí, o sigui, per això dic, la qüestió és aquesta, tu has d'anar, fixa que has d'anar de la teoria de la cosa empírica petita a la teoria, de la teoria a la cosa empírica petita. No pots evitar de pensar a nivell teòric també, perquè si no tens això, l'altre no es veu. M'entens què vull dir? O sigui, tens que mirar totes dues branques, sempre. La pràctica, la teoria, la pràctica i així. M'entens? Què més? Hola. Potser és que jo sóc una mica pràctica i quan has dit, per exemple, que l'important és que nosaltres, com a mestres, hem de veure com el nen, a veure què és el que el nen està rebent, com el nen està treballant tots els inputs que està rebent. Ens has comentat que treballaves un conte cada 2 setmanes. A mi m'agradaria saber quines activitats fas. Ui, la tira. I com controles aquesta... Si el nen... Exacte, com està rebent aquest nen? Com ho tens present? Què fas? Mira, faré propaganda. Estem en un acord en el Departament d'Educació, sortirà aviat, espero que a final de curs o... No, a final d'any. Una pàgina web que es diu aprendretextos, aprendretextos.com. Encara no està, està per ahí, però com prova encara no està, i ahí tindràs tots els exemples perquè clar, jo dic llegir contes, però hi ha un problema previ, espera't, que no és tan fàcil, que és quin contes i per què. Llavors, clar, ara tens, i això jo crec que si no, ara tens una producció literària de literatura infantil impressionant, és d'una qualitat, és d'estètica, mai havia tanta producció nacional, estrangera, traduïda, fantàstica, de tot el que vulguis i més. Hi ha molta cosa. Dins de tot el que hi ha un tipus de llibres per nens que es diu tipus àlbum, que és com la talpeta que volia fer, que volia saber qui l'havia fet això al cap, aquest tipus de contes. El tipus àlbum és un tipus de text que s'adreça tant a l'adult com al nen. O sigui, ja està pensat per el que nosaltres fem, està pensat perquè l'adult llegeix en veu alta. Ja està pensat per això. Llavors, o sigui, imagina't que, i a més toquen temes superinteressants. A més d'això, és un tipus àlbum que en aquest sentit distribueix la informació entre il·lustració i text. Il·lustració, sí, més a la manera d'un còmic, no perquè sigui còmic, sinó que la il·lustració és molt informativa, la disposició del text és informatiu, la tipografia, el text, tot, per les noves tecnologies. Llavors, és una cosa molt, molt rica. Escollir aquest tipus de conte és una feina, és una feinada molt important, saps? Perquè tu has de saber quin conte, com és, serveix, no serveix, per lo que tu vols. Ara ja sabem, perquè després de 5 anys ja sabem quins són els més productius, m'entens? Però, clar, fins ara no ho sabíem, no? Per nostre objectiu, m'entens? I, ara ja sabem i sabem quins serveixen, quins no serveixen i tot això. Però hi ha moltíssima producció. Ara no és com abans, és impressionant la quantitat de coses que hi ha. Grans, petits, de poesia, de narració, d'informació, d'enciclopèdia, el que vulguis. Hi ha molta cosa, molta. Només, no sé, a Barcelona només hi ha cases especialitzades, ara més. Fixa que fins ara hi havia 2 o 3, ara hi la tira, quantitat. A més d'Abacus, hi ha una casa que es diu Casa Anita, que és boníssima, hi ha Casa del Llibre, hi ha de tot. Hi ha una secció especial per nens.
Les biblioteques escolars estan treballant molt, de manera molt interessant també, ficant-se bé. Hi ha tota una sèrie de projectes, estic parlant de Barcelona, aquí tindreu que veure, però suposo que també, de projectes de lo que és la cistella que viatja i porta llibres i deixa llibres i tal. A més, clar, imagina, i això és una altra per la companya també, que en les noves tecnologies nosaltres el que fem, que no està permitit però no importa, el que fem és un escàner del llibre, m'entens? I clar, llavors quan lo tenim i quan no lo escanegem. A veure, si no tens recursos, què faràs? Però bueno, això tothom ho fa, o sigui que no és tan il·legal, diguéssim. Que està rebent el nen? Com la controla? 2 exemples d'activitat que tu saps perfectament que estàs controlant el que el nen rep. O sigui, el nen que no està rebent l'input que tu li estàs donant, com controles? Quina activitat? Bueno, tens manera. A veure, perquè és tot un procés, el que passa que jo no sé si aquí tindrem. Mira, a veure, si tinc alguna cosa t'ensenyo. A veure com... És tot un procés que és... A veure, què és? A veure si tens aquí alguna cosa que pugui ensenyar-te. A veure, sí. A veure, aquí. No, porque no se entenderá cómo es la síntesis. Bueno, te explico. Mira, es un proceso que... A ver, aquí está un esquema que podría... Ahí está, un esquema que podría enseñar. És aquest esquema. Mira, llegir textos, llibres o de tot el que sigui dins de, diguéssim, en llibres, però també en l'ordinador. ¿Vale? Llavors, es comença per llegir en veu alta a la mestra, però això de llegir en veu alta, clar, ho fem fins a 6è, o sigui, després està distribuït els nens que són bon lector també en llegeixen en veu alta. Aquesta lectura està visualitzada com la vostra en aquest moment, o sigui, vosaltres teniu l'input auditiu. Llavors, la primera qüestió que fem és formar els nens per escoltar, que pugui escoltar, és a dir, que pugui aprendre a escoltar. Això és importantíssim perquè de vegades ni a la universitat ho podem aconseguir, perquè si no és molt de temps que es perden, o sigui, que d'escoltar puguin aprendre, d'acord? Després d'això passa tota la qüestió de l'oral sobre l'escrit, tot el que és, perquè clar, l'aprenentatge és per l'oral, no és perquè el nen vegi les lletres. Si tu no tens un adult que parli sobre les lletres, el nen mai aprendrà, m'entens? O sigui, l'oralitat té que acompanyar tot el procés, perquè si no, la mestra ha de parlar del llibre, parlar de lo que hi ha allí, parlar tot el rato. Després ha de fer algun tipus d'anàlisis, anàlisis de tota mena, diguéssim, de tot el que, des de la portada fins a la il·lustració, de quin és l'autor, com es diu, què diu aquí, o sigui, tot. I l'última etapa és que el nen fa el que diem una reescriptura del conte, que és el més semblant possible al conte, de manera que pugui apropiar-se del llenguatge, que pugui apropiar-se de les idees del contingut i del llenguatge del conte. Això és el que fem anar així. Llavors, tota aquesta web t'ensenyarà totes les pràctiques que es fan, diguéssim, les produccions infantils, els documents de referència, tot el treball que fa a l'aula, totes les pràctiques que es fa anar allà. M'entens? Llavors, clar, sempre tens... Hi ha totes les escritures parcials, que són petita producció durant tot el procés. Però, clar, tot és en referència a un llibre, diguéssim. Pot ser una poesia, pot ser un joc de llenguatge, pot ser una faula, m'entens? Va canviant, depèn de l'objectiu. O pot ser una enciclopèdia, també, clar, un tema enciclopèdic. O un document de la web, depèn del curs, també.
m'entens? Però clar, perquè el punt més important és que pugui interactuar en l'escrit. I perquè pugui interactuar en l'escrit necessita l'orientació per l'oralitat d'un adult. Si no, no arriben solets, o arriben, alguns sí, però la majoria no. No sé si t'ha quedat una mica a mitja, clar, no te puc aquí ensenyar tot, però miraràs que allí està tot i que es pot veure com arriben d'una manera impressionant, molt impressionant com arriben, i com parlen de l'escrit tot el rato, m'entens? Això el que és més important per nosaltres és aconseguir que puguin parlar sobre el text. Hola. Sí. Sí. Quan tenim nanos a primera ESO en el cap, el desdoblament de les matèries és important. Com ho afrontem tot això? O sigui, és molt més difícil. Sí que pot ajudar tot el que has dit, però la detecció s'ha fet molt tard. Per tant, planificar una intervenció amb un nano que només estarà 4 anys en el centre i en el cap, anant bé, explicar el mínim de les competències que no són de la primària, és molt difícil. Evidentment, clar, evidentment. Sí. No, a veure, jo no treballo a secundària, no treballo perquè, a veure, no m'interessa treballar a secundària, m'interessa treballar a primària. No, de veritat, saps per què? Per què te dic? No, saps per què te dic? És que hi ha molts problemes que no són estrictament problemes d'aprenentatge. M'entens? Llavors, clar, no és la meva especialitat. Però sí treballo a la universitat i te puc dir que a la universitat passa una mica igual, també. Hi ha molts problemes, també hi ha problemes, problemes de comprensió, problemes d'atenció, problemes d'aquest tipus també hi ha. De falta de cultura moltíssim, de coneixement, tot això hi ha, o sigui, arriben a la universitat també. Jo tenia una alumna que feia errors d'ortografia, però moltíssim, saps? Moltíssim. Li dic, però com fas error d'ortografia? Em diu, perquè a veure, tinc que pensar en el contingut, no en l'ortografia. Em quedava, saps? Però l'ortografia ja té que estar automatitzada, dic, perquè si no... I bueno, i no, i li semblava molt... Com em fixava l'ortografia d'ella, m'entens? Tenia una altra alumna que en educació especial que el primer dia de classe em diu mira, jo soc dislèxica, et demano que em faci, a la universitat, que em facis un currículum adaptat. Jo quasi, t'imagines? Le dic no, de cap manera. I igual era políticament incorrecta, però m'entens? Llavors, clar, el problema no acaba en secundària, lamentablement, no acaba en secundària. Però hi ha maneres de... Clar, quan arriba a secundària tu dius tenen molts problemes, és veritat, és veritat. I això és difícil de treballar? Jo crec que no, jo crec que és possible, clar que és possible, m'entens? Jo crec que és possible, el que passa que, clar, no sabria dir-te de quina manera, perquè hi ha molts problemes que són d'organització, molts problemes que són de gestió de grup, molts problemes que són, m'entens? Clar, i a secundària se te complica tot això, m'entens? O institucional. En canvi, a primària encara no hi ha tant diversitat de problemes. Tu dius que és difícil, però no saps si és difícil per la gestió, si és difícil per la institució, si és difícil, m'entens? Per els col·legues... Sí, jo penso que pel contingut no és difícil.
Per els altres factors segurament sí. M'entens? Bueno, no sé. Ja està? Fins aquí l'exposició de l'Anna, em sembla que es mereix un aplaudiment al